Em dic Andreu Ginastet, soc artista català de Barcelona i visc a la ciutat de Wuppertal, Alemanya, des del 2013. Avui els presento una escultura que es diu Elan, que fou edificada entre els anys 1988 i 1998 a la ciutat de Dortmund, a la seu de l'administració de la banca que es diu Postbank. Els primers esborranys de l'escultura Elan daten de l'any 1986, en el que vaig passar un any sencer a l'Hospital de Sant Josep a la ciutat de Dortmund. Patia d'un mal espantós degut a una fractura de crani i després d'un accident. El dolor em donava la sensació que algú m'inflava el crani amb aire a pressió aixafant el meu cervell. I a l'hospital, en els meus dibuixos, exploten els espais com si algú hi estigués bombejant aire a pressió. Al final del dibuix només queden les línies horitzontals, que són les línies de la mort o la pau interior. Llavors, per acabar amb aquest dolor, que em feia patir molt, vaig dibuixar un ésser humà tancat en un cub de làtex, un cub de goma, com si fos un condó. I llavors la persona dins d'aquest cub estira la membrana de goma fins fer-la rebentar i per fi poder respirar aire fresc. La meva filosofia de l'emancipació de l'ésser humà, que és l'emancipació del dolor, de la violència, de tot allò que ens arrossega cap al passat, neix d'aquests dibuixos. I la meva alliberació mental del dolor físic és el que dona naixement a l'escultura Elan a la ciutat de Dortmund. L'élan vital es diu en català l'empenta creadora. L'empenta creadora és aquella empenta creadora que atravessa la matèria diversificant-se. En francès, la dita és élan vital et créateur qui traverse la matière en se diversifiant. L'escultura Elan és una escultura que fou erigida de forma clàssica, de la mateixa manera que van treballar altres escultors, com el Joseph Beuys o el Janis Kournelis. És una escultura que permet que el gran públic s'hi manifesti i participi, tant en el procés de la creació com després en el procés del que és el dia a dia endins de l'edifici. L'element filosòfic que conté l'escultura Elan és un element social, que és l'element de l'emancipació, amb el que contem poder alliberar l'ésser humà de tot allò que l'arrossega cap al passat i obrir-lo cap al futur. L'escultura Elan fou feta a partir de 30 tonelades de ceràmica cuita i, a més, de blocs de marbre. L'escultura es divideix en 3 segments que tenen 6 cares. I les 6 cares són masculí, femení, femení, masculí, masculí i femení. D'aquesta manera tenim 2 passadissos, un de masculí i un de femení. El pensament de l'emancipació es defineix a través del contrast entre la massa i el pes de l'escultura i el moviment de la natació crawl que es realitza endins del mateix cos. És a dir, que ens alliberem d'aquesta massa que ens arrossega cap enrere. Tenim aquí una estructura pesada, que és la que acabem de presentar, una escultura de ceràmica pesada, i tenim, per altra banda, una estructura lleugera, que és l'estructura d'acer. L'estructura d'acer representa una cara, un cap, en el que està el pensament que ens arrossega cap al passat. El pensament de l'emancipació s'expressa, a més, amb 2 miralls. Hi ha un mirall que està enfocat cap a baix, cap al que és el pensament, és a dir, que és un mirall en el que ens veiem nosaltres mateixos amb el pensament i ens demanem, bé, què és això? El segon mirall es veu un cop hem pujat l'escala a 60 metres de distància i allà ens veiem amb el total del cap d'acer, és a dir, que allà veiem el cap que pensa precisament el que ha pensat a baix. És a dir, que ens veiem una vegada com el que pensa amb el pensament i una segona vegada
ens veiem com el cap que té el pensament endins. És a dir, que els miralls confirmen el pas del temps. El pensament de l'emancipació pressuposa que hi hagi un abans i un després. Per això l'escultura està construïda en un eix de temps que va del passat fins al futur. I en aquest eix de temps hi ha llavors una escala al final. Al moment de pujar cap amunt i d'arribar al final de l'escala, ens hem de girar per força. És a dir, que el cos, pel moviment del cos ell mateix, pressuposa la retrospecció. És a dir, que allà ens adonem d'un abans i un després. Per aquesta mateixa raó, l'escultura Elan té una estructura d'acer, un cap d'acer que fa 25 metres de llargada. En aquest cap de 25 metres de llargada hi ha 3 portes. La primera porta és la més gran, que és la porta del passat, per la que ja ha passat. La segona porta és la porta del present, per la que l'Elan neda i entra. I la tercera porta és la porta del futur, que és la més estreta per la que ha d'entrar. L'escultura Elan té més de 400 metres quadrats de superfície amb innumerables detalls. D'aquests detalls només enumeraré 4 detalls. Un és el codi de barres de color negre, que implica que l'ésser humà es desenvolupa des de l'ésser prehistòric, perquè hi ha un drac a sobre, una mena de monstre, i el codi de barres, l'ésser humà es desenvolupa des de l'ésser primitiu biològic cap a l'ésser digital. El segon detall és un rellotge que marca les 12:03 o les 12:05 minuts, que és el rellotge de la sostenibilitat, perquè ja a l'any 1988 érem caducats. El tercer detall són 3 poemes que estan inscrits a les superfícies, dels que el que més m'agrada és el poema del poeta alemany Friedrich Hölderlin, que parla de l'emancipació humana, precisament. El quart detall és la serp que acaba en el cap de l'escultura, en el segment central de l'escultura. La serp, que naturalment és l'element bíblic, però també és un element modern. És l'element de la curiositat, l'element d'allò que ens permet obrir-nos cap al futur. Bé, com a última cosa que us hauria de dir, senzillament explico que aquesta escultura, tot i que explica el que és la transformació d'un passat vers un futur i precisament projectes que són de futur, voldria dir que jo com a artista m'obro naturalment a complir el meu deute envers la societat, que és el de continuar creant obra, inclús de la mateixa mida i amb el mateix pes. O sigui, no em faria res tornar a fer aquesta escultura ara mateix. L'escultura Elan ha estat tancada al públic des del 1993. Explicar l'escultura ara té sentit perquè l'edifici ha canviat de propietari i el nou propietari lloga l'edifici a l'Universitat de Dortmund. El que espero és que amb el jovent entrant progressi el debat social sobre democràcia i l'emancipació en general d'allò que ens arrossega el passat, com per exemple la violència. I vull acabar amb un missatge d'esperança, i és que precisament en temps de crisi, els missatges més lliures i artístics apel·len a la nostra humanitat per sortir de la crisi crescuts i orientats cap a la felicitat. Bé, doncs em despedeixo dels espectadors amb una reveure i desitjant a tothom un molt bon dia.